10, 5, 4, 3, 2, 1, sortim, 200, per dreta 7, i 200 més, i a la senyal, de dreta 7, Dreta 7. sí, això diu, 50, per esquerra 3, esquerra 3 aquí, i 50 per esquerra 7, i 40 per dreta 5, allà al fons, dreta 5, seguida d'esquerra 7, i 40 per dreta 3 aquí, i 20 per dreta 7, llarga, llarga, i 20, i resant, i dreta 7, i 20, i d'esquerra 5, i 40 per dreta 6, i 30 per dreta 7, llarga, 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 i 30 per esquerra 7, allà al fons esquerra 7, i 20 per esquerra 3, i surt a 3, esquerra 3, i surt a 3, i 30 per dreta 5, i a la senyal tanca 2, ojo, a la senyal tanca 2 menys, dreta 5, i a la senyal tanca 2 menys aquí, per esquerra 3, i 20, per a la senyal dreta 2, i dreta 2, i 10, per dreta 3, i 30 per esquerra 2 al pont, ojo pont, i 30 per esquerra 6, per dreta 7, i seguida esquerra 3, dreta 7, seguida esquerra 3, i 40 per dreta 4, i per esquerra 3, i 40 per dreta 5, interior, i 1 quilòmetre fondo, i al fondo, a la senyal, frenar per dreta 5, i 30 per dreta 2 menys aquí, seguida esquerra 7 a fondo, llarga, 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 i 30 per dreta 7, i per esquerra 5, i tanca 2, esquerra 5 i tanca 2, i 50 per esquerra 7, per dreta 7, i 20 per dreta 7, 7, 7, 7, i 20 per dreta 5 i tanca 3 aquí, i 40 per dreta 7, i per esquerra 3 rodona, i 40 per dreta 7, i 30, i cruïlla per esquerra 7, 30, dreta 7, 7, 7, 30, i cruïlla per esquerra 3, aquí, 7, 7, 7, 7, i 20 per esquerra, per dreta 7, i dreta 7, per esquerra 7, i 20 per dreta, per esquerra 7, i 40, i ojo a la senyal, dreta 2, allà la senyal, dreta 2, i 20 per dreta 2, per esquerra 7, per dreta 7, i 20, per dreta 7, i per esquerra 6, dreta 7 i esquerra 6, i 100, I va, brut, brut. sí, per dreta 7, i per esquerra 7, i 100, i sona ràpida, esquerra, per dreta, per a la valla dreta 7, allà la valla dreta 7, per esquerra 7, per dreta 7, i per esquerra 5, ojo aquí, esquerra 5, i vinga, dreta 6, per esquerra 5, per dreta 6, per esquerra 5, per dreta 7, per esquerra 7, i per dreta 7, i a la senyal esquerra 5, a la senyal, dreta 7, senyal esquerra 5, i 70,
i per dreta 6, 6, per esquerra 7, per dreta 3, ojo aquí, dreta 3 i 20, per dreta 7, no interior, ojo interior, per esquerra 7, per dreta 7, per esquerra 7, i per dreta, esquerra 7, per dreta 7, i seguida de ojo esquerra 4, i per dreta 7, i 40, per dreta 7, i tanca a 5 a la valla, tanca 5 a la valla, per esquerra 4 i 20, per dreta 5 i 40, per dreta, per esquerra 7, dreta, esquerra 7, per dreta 6 i 20, per esquerra 5, i per dreta 7, i resant, seguida d'esquerra 7, resant, esquerra 7, i 50, per dreta 7, ¿Y luego? i per esquerra 7, 7, 7, i cruïlla, per esquerra 7, esquerra 7 aquí, i per dreta 7, i per esquerra 7 a la senyal, esquerra 7, llarga, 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 i per dreta 7 a fondo, fondo, i resant pel mig, i seguida esquerra 7, seguida esquerra 7, i seguida dretes per esquerra 7, dreta per esquerra 7, i 40, per dreta 7, i 50, per dreta 7, i 20, per esquerra 4 aquí, esquerra 4, per dreta 5, i per esquerra 7, i per dreta 7, i per esquerra 7 llarga, esquerra 7 llarga, i 50, ojo baix per l'esquerra, 50 i ojo baix per l'esquerra, per dreta 7, i 40, i per dreta, per esquerra 7 llarga, llarga, dreta, per esquerra 7 llarga, llarga, i 50, i per esquerra 7, al final i al fons, esquerra 7, per dreta 7, 7, 7, per dreta 7, per esquerra 7, i 200 a fons, ojo el bache, ojo el valent, aquell. Y paso a dejarme el morro, ¿no? Por eso. Hasta que no vegem. I per dreta 7, i per esquerra 7, i 40, i a la senyal, esquerra 7, i 40, per dreta 3 aquí, per esquerra 7, i 40, per esquerra 4, 4, seguida dreta 3 menys, i 20, i ojo per esquerra 2 aquí, i 20, per dreta 2, seguida esquerra 5, i obre 7, i 200, i per esquerra 7, i 40, per dreta 7, i 20, per esquerra 5 aguantada, seguida dreta 7, i 10, per esquerra 3, i seguida dreta 7, esquerra 3, seguida dreta 7, i per esquerra 7, i ojo a la senyal, dreta 2, allà la senyal, dreta 2, i 40, per dreta 7, i per esquerra 3, ojo aquí, esquerra 3, i 50, i ojo, al fons, dreta 2, aquí, ojo, dreta 2, i per esquerra 2, Joder, macho, me cago en la cuidado, 40, per esquerra 7, i per dreta 5, cuidado, 20, per esquerra 6, llarga, i seguida dreta 2, cuidado, seguida dreta 2, Vinga, no t'enfoquis, que anaves bé. I 20, per esquerra 6, i per dreta 7, esquerra 6, per dreta 7, per esquerra 7, i per dreta 5, i 10, i per esquerra 6, llarga, esquerra 6, llarga, i per dreta 3, al fons, dreta 3 aquí, i 20, per esquerra 4, i per dreta 3, esquerra 4, per dreta 3, i per esquerra 7, i 20, per dreta,
per esquerra 5, i per dreta 3, ojo, dreta 3 aquí, i per esquerra 6, i per dreta 7, i per esquerra 7, i 30, i per dreta 3, seguida d'esquerra 6, i tanca 5 aquí, i 20, per esquerra 7, i 50, per esquerra 7, esquerra 7 aquí, per dreta 7, i 150, i per esquerra 7, i 10, i per dreta 6, aguantada, ojo, a la valla tanca 3 menys, a la valla, aguantada i a la valla tanca 3 menys aquí, i 10, per esquerra 2, 10 per esquerra 2 aquí, i per dreta 7, i per esquerra 7, i per dreta 3 aquí, dreta 3, i 10, per esquerra 5, i 20, per esquerra 7, i 20, per dreta 7, llarga, bueno, llarga, esquerra, dreta 7, llarga, per esquerra 7, i 100, per esquerra 5, molt llarga, molt llarga, esquerra 5, molt llarga, i per dreta 5, i resant pel mig, per ojo, dreta, frenar per dreta 2, frenar per dreta 2, i 30, per esquerra 6, i 100, vale, i el senyal, esquerra 5, per dreta 3 menys, dreta 3 menys aquí, i 50, i frenar per esquerra 4, ojo, frenar per esquerra 4, per dreta 6, per dreta 7, i per esquerra 7, llarga, i per esquerra 7, i seguida de senyal dreta 3, tira, dreta 3. I tira, bruta. Ah, vale. Esquerra 3, per esquerra 3, 7, per dreta 7, esquerra 7, per esquerra 7, i 20, per esquerra 7, i per dreta 7 pagar, i per esquerra 7 pagar, i 40, i per dreta 3, aquí, seguida esquerra 6, per dreta 7, per esquerra 7, i per esquerra 7, i per dreta 7, i per esquerra 7, per esquerra 7, i per dreta 7 aguantada. Molt brut, Sí? Sí, mira-te. I 100. Per esquerra 7, per dreta, hòstia puta, per dreta 7, i resant per esquerra 5, i per dreta 3, i per esquerra 7, i per dreta 7, i final, per esquerra 2, ojo, frenar per esquerra 2. Ja està, hemos passat meta. Vale. Va. Uah. Guai, no? Sí, tio. Uah, quina suada, nen. Molt, El Clio, alguien ha pegado pepinazo también, Uf. Però bé, mira. Per això t'ho dic.